8:30 del matí. Cada vegada falta menys perquè comenci la crono de cada secretari. Alguns es posen còmodes, que serà un dematí llarg. Qualsevol lloc és bo per estirar les cames. Els carrers comencen a omplir-se d'impacients. Tothom despert, que això comença. El dorsal al seu lloc i ara sí, tot a punt. El cronòmetre comença a comptar. Per endavant, 6 quilòmetres de cursa. El desnivell comença a fer-se notar. Ben aviat canviem asfalt per muntanya. Arribats a aquest punt, el suport de la resta de corredors sempre és ben rebut. I mentre uns pugen, els primers en sortir inicien el descens. Això és una crono, cada segon compta. A l'arribada esperen les felicitacions i una ronda de besades. Altres prefereixen recuperar energies. La cursa de muntanya ha deixat petjada més d'un, així que toca reconèixer l'esforç dels corredors. Primer és el torn dels més veterans. Després de 6 quilòmetres frenètics encara hi ha humor per fer una rialla. I de l'experiència a la joventut. També hi ha campiones ben joves que comencen a despertar admiració. Ara sí, és el torn del gran triomfador. Des del 2006, Tòfol Castanyer era l'home més ràpid en completar la crono de l'Aró, però enguany en Joan Navarro s'ha fet un lloc a la història de cada secretari. El seu temps, 26 minuts i 14 segons, dos manco que Castanyer. És increïble, vull dir, és una carrera que, home, una persona mínimament entrenada que fa curses de muntanya se mou damunt la mitja hora, però 4 minuts són molt de minuts i, a més, d'això que ha baixat 2 segons el rècord d'en Tòfol Castanyer. La veritat que estic molt content perquè superar aquell rècord que va fer en Tòfol Castanyer fa un parell d'anys ja per jo era tot un repte i la veritat que estic molt content. I si en Joan Navarro ha pulveritzat el rècord de la prova, la Núria Julián ho va tenir a tocar. És una prova dura, no pots baixar les pulsacions, has d'estar molt fort tota l'estona i contenta pel temps que he fet, molt contenta. Ha estat molt a prop del rècord també, sembla que 2 o 3 segons, i això és que cada vegada estem més preparades, tant les noies com els nois. I entre aplaudiments acaba una nova edició de la crono de cada secretari. Alguns no s'han perdut detall. Potser d'aquí uns anys siguin ells els protagonistes.